nosaltres és molt emocionant avui pel Barça, pel Futbol Club Barcelona. És molt emocionant perquè tots els que hem viscut èpoques daurades de la història del club, doncs generalment sempre hi ha hagut un brasilero. I jo crec que el Rafinha doncs, ens fa recordar jugadors que han creat aquesta nissaga de brasileros que han estat al Barça i que ell doncs, agafa el testimoni en aquests moments que precisament també necessitem doncs, retrobar-nos amb l'alegria, la il·lusió, l'entusiasme, la màgia. I doncs, des del club pensem doncs, que torna el Jogo Bonito, torna el Jogo Bonito al Barça. Y eso entonces es muy importante para la entidad. Para mí es un honor enorme estar aquí. Lo que puedo decir es solo agradecer por todo, agradecer por poder venir aquí, vestir la camiseta de Barça. Bueno, y después tengo muchos ídolos que han pasado aquí, han hecho mucha historia y bueno, si puedo hacer la mitad que ellos hicieron aquí para mí ya va a ser mucha cosa. Tengo que agradecer, es un sueño de niño que estoy realizando de mí, de mi familia también. Voy a hacer mi mejor para ayudar a Barça a volver a ser Barça. La Fundació del Futbol Club Barcelona per finançar diferents projectes. Puedes ir haciendo, Per quatre temporades fins a 30 de juny de 2026 i que la clàusula de rescisió és de 1.000 milions d'euros.